no ho sabem de manera objectiva, etc. Per què? Perquè ara precisament estem en tràmit d'encarregar una sèrie d'estudis que ens explicaran què hi ha. I aquests estudis són un geotècnic, un estudi estructural, uns sondejos, un escàner de làser, etc, que ens permetrà saber quina sèrie de patologies, perquè normalment això és una barreja d'un munt de problemes que hi ha en aquesta part de l'amfiteatre. El que sí hem vist és que en poc temps s'han obert unes esquerdes amb una part restaurada als anys 70, que vam posar uns testimonis fa un parell de mesos, s'han obert, clar, això ha creat un perill imminent de que això es pugui insociar, no sabem si d'aquí 5 minuts o d'aquí 5 mesos, i estem actuant el que es diu d'emergència. Una emergència és un mecanisme legal que ens permet actuar de manera immediata, sense passar els tràmits administratius, només l'estrictament necessari per salvar la seguretat de les persones i la conservació dels béns, que és el que estem fent ara. Sí, afecta. Per començar, el recorregut que hi ha normal per entrar a l'arena s'ha tallat, ja estava tallat fa unes setmanes. Ara estem treballant per fer un accés amb una estructura de mecanotub directament a l'arena, perquè puguin entrar els visitants i es pugui fer terra viva. Però per contra, com hi ha aquesta impossibilitat d'entrar a l'arena, el que s'ha fet és visita gratuïta a tota la ciutadania o els turistes que vulguin venir.